xiquetes, mireu, Martina i jo us volem ensenyar una cançó que diu: la barca puja i baixa, només hi pot anar una fada marinera i l'altra de capità. Una fada cau a l'aigua, l'altra la va buscar, un beset i una abraçada i tornem a començar. Escolteu, aquesta cançó la podeu fer amb la mare, amb el pare, amb el iaio o la iaia, amb els tios, amb qui vulgueu. I pugeu a la barqueta i comenceu. Bueno, un beset!